gràcies. Bé, ja el sentiu, ja el sentiu. El públic que avui ens acompanya es pensa que ha vingut a les mil i una, aquell programa de TV3. Mira, mira, sí, Jordi. No, Jordi no, com us ho he de dir? Que no em dic Jordi, que em dic Òscar, Òscar! Òscar! Ara! Ara, vinga, va, va, aplaudiu! Aplaudiu, sisplau. Gràcies, molt amables. Ara sí. Bé, que això és el gran dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau, efectivament, i us he de dir que la Seguretat Social està molt malament. Hi vaig anar perquè volia tenir un fill i em van dir que m'havia d'esperar 9 mesos! En fi, coneguem els 3 concursants d'avui. Fort aplaudiment per ells! El primer concursant porta 2 programes amb nosaltres i 700 euros des de Barcelona. Jordi Castells. La segona concursant té cognom de pantada, grup de música i de pel·lícula de terror. Poca gent pot dir el mateix de Barcelona. Natàlia Sau. I el tercer concursant mou tones amb una sola mà. No és Superman, és escapista de Lleida, Francesc Estrada. Doncs ells seran els 3 concursants que ens acompanyaran al llarg de tot el gran dictat d'avui, el Jordi, la Natàlia i el Francesc. Atenció tots 3, perquè avui, dins d'aquests pots que tenim aquí damunt de la taula, hi ha 55.435 euros, que és el que ens costaria imprimir totes les fotografies que fem amb el mòbil. Sisplau, fort aplaudiment per la primera prova, l'altra definició. Guardeu energies perquè encara estem a la primera prova. A la primera prova. I en aquesta primera prova, 12 definicions. El que cregui saber quina paraula s'hi amaga al darrere, pitja el pulsador. Si ho fa bé, 10 punts. Si no, anirà rebotant el torn. D'acord? Atenció a la primera definició d'avui, que diu... Cabells llargs i enredats que llueixen els hippies i els heavies, amb la G, 7 lletres. Jordi. Grenyes. Grenyes, correcte. Aparell acústic dels automòbils que molts toquen en un embús, amb la B, 7 lletres. Què? Francesc? Botzina. Botzina, correcte. Pecat capital contrari a la humilitat que no para de cometre el Mourinho, amb la S, 8 lletres. Natàlia? Soberbia. No és correcte. Rebot, Francesc. Passo. No, doncs Jordi? Supèrbia. Supèrbia, amb P. Supèrbia, correcte. Guia de l'Himàlaia, sense el qual estaries més perdut que un pingüí al desert, amb la X, 5 lletres. Natàlia? Xerpa. Xerpa, correcte. Marca d'oli o tomàquet que si és negre t'embruta la reputació, amb la T, 4 lletres. Jordi? Taca. Taca, correcte. Tipus de radiacions que als còmics et dona poders i a la vida real càncer, amb la R, 14 lletres. Radioviolada. Francesc? Radioviolada. No. Rebot, Jordi? Radioviolat? No. Natàlia? Radiovioleta. Radioactivitat. Radioactivitat. Seguim. Rebut que als restaurants es demana fent una signatura a l'aire, amb la C, 6 lletres. Jordi? Compte. El compte, el compte. Pot portar el compte, sisplau. Edificis amb aspes contra els quals lluitava el Quixot, amb la M, 6 lletres. Què, Natàlia? Molins. Molins, correcte. Competició esportiva en què es corre, es neda i també es pedaleix, amb la T, 7 lletres. Natàlia? Triatló. Triatló, correcte. Soroll que fa un grup de gent que parla, balla o crida, amb la R, 9 lletres. Jordi? Rebombori. Rebombori, correcte. Llegum amb el qual els japonesos fan salsa per sucar-hi el sushi, amb la S, 4 lletres. Natàlia? Soja. Soja, correcte. I l'última, expulsió sorollosa d'aire pel nas i la boca que em fa caure les ulleres, amb la E, 8 lletres. Natàlia? Estornut. No és correcte. Rebot, Francesc. Eructe? Tampoc. Rebot, Jordi? Esternut. Esternut. Amb B, esternut. Ai, Natàlia. Doncs aquesta última no se l'apunta la Natàlia, tampoc el Francesc. Se l'endú el Jordi, que de moment encapçala el marcador. 60 punts per ell, 40 la Natàlia, 10 el Francesc. Doncs bé, ja tenim el Jordi assegut a la butaca. Jordi, atenció, perquè la frase que t'ha tocat avui és de la Joan Collins, actriu britànica, i si la ordenes en 40 segons com a màxim, t'enduràs 20 punts. Diu així la frase. Bellesa és néixer, saps, el temps et el problema, més que quan rica i am fas més i pobra de l'am. Temps. Joan Collins va protagonitzar la sèrie Dinastia.
i ha participat en més d'una seixantena de pel·lícules. I deia, el problema de la bellesa és que quan neixes ets... què? Ets pobre? Ets rica? Ara sí. Ho hem desencallat, això, Jordi. Vas bé, eh? Et queden 16 segons i en 15. A 15 segons d'esgotar el temps. El problema de la bellesa és que quan neixes ets rica i amb el temps et fas més i més pobre. 20 punts pel Jordi. Enhorabona, Jordi. Veurem què fa la Natàlia. Natàlia, per tu tinc una frase del John Lyons. Diràs, qui és aquest home? Un lingüista anglès que va deixar anar el següent. Ordenem-ho. Persona amb t'oblidarà, ajuda una a tenir especialment, en torni a i no quan problemes. Temps. Frase de John Lyons. Lingüista anglès especialista en semàntica. I deia, ajuda una persona amb problemes... Ajuda una persona amb problemes... I què més? I no... I no... I no... Què? I no què? I no... Pinja i arrossega. Ara! Ara ho hem desencallat, això, Natàlia. Ajuda una persona amb problemes i no t'oblidarà. Va, que anem bé. Ai, aquest error, aquest error. Diu, ajuda una persona amb problemes i no t'oblidarà, especialment quan en torni a tenir. Quina veritat. Llàstima, Natàlia. Doncs la Natàlia no s'endú els 20 punts. Veurem si ho fa el Francesc. Francesc, has d'ordenar una frase del Frank Sinatra. Atenció a la frase. Diu així. El rock brutal i tingut més lleig a la desgràcia és la forma depravada de sentir d'expressió que he. Temps. Parlava del rock i així comença la frase. Comencem bé, Francesc. Deia el Frank Sinatra, el rock és la forma... què? La forma d'expressió més lletja. Sembla que no li agradava gaire el rock, aquest home. Era més de jazz. El rock és la forma d'expressió més lletja, brutal i depravada que he tingut la desgràcia de sentir. Sí, senyor. A 9 segons, 20 punts pel Francesc. Enhorabona, Francesc. I ara, sisplau, acompanyeu-me a taula perquè arriba la paraula amagada. Bé, hi ha qui canta, fins i tot, eh? S'assembleu públic tret directament d'un camp de futbol. Són hooligans anglesos. Doncs bé, arribem a la tercera prova. Tornem a taula per jugar als anagrames. Haurem de construir paraules partint d'unes quantes que us donaré, combinant les lletres, d'acord? Un minut per cadascun de vosaltres. Començo amb el Jordi. Molta sort, Jordi. Vinga, els primers 20 punts en joc per l'anagrama de cursa. Un tal tomàquet. Un tal tomàquet. La tens amagada a cursa. Vols passar al següent? Sí, sí. Va, el següent, anagrama d'odorar. Individu que parla en públic. Orador. Orador. Ja en tenim un. Doncs anagrama de controla. Serveix per tenyir. Controla. Següent. El següent, anagrama de tirolles. Un sofà i dues butaques. Com se'n diu del conjunt d'un sofà i dues butaques? Vols passar al següent? Sí. Va, tornem-hi. Fixa-t'hi bé. Cursa. A veure, cursa. Com un es diu? Un tal tomàquet. Sucar. Sucar el tomàquet. Bé, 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 bé. Vinga, controla. Serveix per tenyir. Quin és l'ingredient? Que hi has de posar a l'aigua per tenyir. Va, tornem-hi. Colorant. Com? Colorant. Colorant, correcte. Ja en tenim un altre. Tirolles, un sofà i dues butaques. Era tresillo. El tresillo. Aquesta era la paraula amagada que se li ha resistit al Jordi, però guaita'l com riu. Per què? Perquè n'ha fet 3 de 4. Això són 60 punts més per ell. Bé, Jordi, bé. Natàlia, va, fer-los tots 4. Vinga, som-hi. El primer anagrama per la Natàlia és el de caní. Pigment de color blau verd. Següent. El següent és espera. Pecat que t'impedeix llevar-te del sofà. Peresa. La peresa, correcte. Doncs anagrama derogat. Individu d'un poble nòmada del Sàhara. Tuareg. Tuareg, correcte. Anagrama de readmet. Reconeix alguna cosa.
Admetre. Admetre? Sí, senyora. Quina màquina, Natàlia. Doncs te'n queda 1 i 33 segons. Caní, i són 4 lletres, vull dir que pots anar jugant. Cian. Cian, el pigment de color blau verd. Cian. Escolta'm, aplaudeixo jo a la Natàlia, també, perquè s'ha anat rapidíssim. Has batut pràcticament rècords de temps aquí, Natàlia. Molt bé, 4 de 4, com t'he dit. Molt bé, tots 4. Veus, sóc obedient. Sí, senyora. 80 punts per tu, Natàlia. Francesc, a veure si em fas cas, també. Tots 4, va. El primer, anagrama de patir, sinònim de ventre. Sinònim de ventre. Passo. Va, el següent és l'anagrama de faig, fruita morada per fora i vermella per dins. Figa. Figa, correcte. Anagrama d'urineu, trobada de persones. Urineu. Reunió. Reunió, correcte. El següent, anagrama de merenda, ho fas per obtenir alguna cosa. Següent. El següent, tornem-hi, patir, fixa-t'hi. Hi ha 5 lletres només. És un sinònim de ventre. Per exemple, aplicat a un animal, al ventre... Tripa. Com? Tripa. Tripa, tripa, correcte. Doncs vinga, 13 segons per resoldre l'últim. Merenda. Ho fas per obtenir alguna cosa. Perquè et donin alguna cosa, primer has de fer això. Abans de donar, demanar. Demanar. Això és el que fas per obtenir alguna cosa, demanar-la. Doncs, Francesc, n'has fet 3, com el Jordi, per tant, 60 punts. No està gens malament. Doncs, ara bé, amics, us recordo, també els que esteu des de casa, que ens queda només el lletra a lletra, l'última prova classificatòria per continuar afegint punts als marcadors, que de moment estan així. Al capdavant, amb 140 punts, el Jordi, 120 per la Natàlia, 90 pel Francesc. T'agafen ganes de tallar bocins a algú quan demana una tapa de bucarons i una de barbaretxos? Tens el perfil ideal per venir a concursar al Gran Dictat. Pots trucar al 93 552 63 89 o enviar un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Bé, si voleu fer com jo i jugar a la frase desfeta amb el vostre Android, necessiteu el telèfon mòbil, baixar-vos l'aplicació del Gran Dictat, no patiu, és gratuïta, instal·leu-la i ja podreu jugar. Jordi, t'agraden els peixos? M'encanten, sí, i tant. Doncs mira, avui te'n porto un dissecat. Tenia gana, però clar, dissecat. No, dissecat. Col·loca-te-les perquè amb aquestes ulleres... Guaita, i és un peix que es mou, eh? Mira. Guaita'l! Doncs bé, no pateixis que no es veurà més. Va, corda, això. Amb aquestes ulleres hauràs d'intentar lletrejar totes les paraules que puguis. Et donem un minut i 10 punts per cada paraula que lletregis correctament. D'acord, Jordi? D'acord. Doncs vinga, som-hi. El primer mot de lletra a lletra pel Jordi és... Trull. T-R-U-L-L. Correcte. Azalea. A-Z-A-L-E-A. Correcte. Dragar. D-R-A-G-A-R. Correcte. Furgador. F-U-R-G-A-D-O-R. Correcte. Emersió. E-M-E-R-S-I, on va accent tancat. Correcte. Fondir. F-O-N-D-I-E. No, torna-hi. Fondir. F-O-N-D-U-E. Ara sí. Revellit. R-E-B-E. No, torna-hi. Revellit. R-R-E-B-E-L-L-I-T. Correcte. Folclora. F-O-L-K-L-O-R-E. Correcte. Escissió. E-S-C-I-S-S-I, on va accent tancat. Correcte. Mancada. M-A-N-C-A-D-A. Correcte. Rinàlgia. R-I-N, amb accent, L-G-I-A. Correcte. Epicuris. E-P-I-C-U-R-I-S. Correcte. Glaciació. G-L-A-C-I-A-C-I, on va accent tancat. Correcte. Ultramarí. Temps! Doncs ha entrat glaciació, ha entrat Jordi. Glaciació, per tant, 13. 130 punts pel Jordi. 130 punts que s'endú el Jordi. Veurem quants en sumarà la Natàlia. Natàlia, col·loca't les ulleres i atenta, perquè la primera paraula va dins d'un poema. Avui fa així. No hi penso entrar sense pila a la llanterna. La teva primera paraula és... caverna. Sí.
C-A-B-E-R-N-A. Correcte, Basil. B-A-S-E... No, torna-hi, Basil. B-A... B-A-L-T-A... Sí, sí. C-I-L. Ara sí, Quisca. Q-U-I-S-C-A. Correcte, Polio. P-O-M-B-L-I-O. Correcte, Abusant. A-B-U-S-A-N-T. Correcte, Rictus. R-I-C-T-U-S. Correcte, Excreció. E-X-C-R-E-C-I-O-M-B-C-T-A-N-C-A-T. Correcte, Pissarrí. Perdó? Pissarrí. P-I-S-S-A-R-R-I-M-B-C-T. Correcte, Rebonica. R-E-B-O-N-I-C-A. Correcte, Taiwanès. T-A-I-W-A-N-M-B-C-T-U-R-S. Correcte, Fervorós. F-E-R-B-O-R-O-M-B-C-T-A-N-C-A-T-S. Correcte, Catarià. Q-A-T-A-R-I amb accent. Correcte, Drogueria. D-R-O-G-U-E-R-I-A. Correcte, Carbasseta. C-A-R-B-A-S-S-E-A. I aquesta quedarà a mitges, Natàlia. N'has fet 13, també. 130 punts per tu. Enhorabona. Gràcies. Bon lletra, lletra de la Natàlia. Tant la Natàlia com el Jordi. Aquí han sucat 130 punts. Ara és el torn del Francesc. Endavant, Francesc. Un minut per lletrejar-ne tantes com puguis. La teva primera paraula és... Roquer. R-O-Q-U-E-R. Correcte. Fòlic. F-O amb accent obert, L-I-C. Correcte. Ideació. I-D-E-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Zoom. Z-O-O-M. Correcte. Làstecs. L amb accent S-T-E-C-S. No, torna-hi, Làstecs. L amb accent S-T-E-C-S. No, torna-hi, Làstecs. L amb accent S-T-E... Sí, i aquí al final què hi passa? Làstecs. K-S? No. Làstecs, aquest so... X. L amb accent S-T-E-X. Ara sí, Esturió. A-S-T... No, torna-hi, Esturió. E-S-T-U-R-I, amb accent tancat. Correcte, Reciclatge. R-E-C-I-C-L-A-T-G-E. Correcte, Adquirit. A-D-Q-U-I-R-I-R... No, torna-hi, Adquirit. A-D-Q-U-I-R... Ei, aquí ens quedarà en Francesc. N'has fet 7, per tant, 70 punts pel Francesc. Ara és hora de venir a fer-me companyia, va. Francesc... Jordi, Natàlia, col·loqueu-vos aquí, l'un al costat de l'altre, i jo ara em separaré d'un de vosaltres, especialment perquè serà qui ens deixi. Qui menys punts hagi acumulat fins a aquesta última prova. I ara ho esbrinarem. Sisplau, fem un cop d'ull al marcador final. I ara sabrem qui se'n va. Doncs amb 160 punts ens haurà de deixar el Francesc. Doncs, Francesc, moltes gràcies per haver vingut a jugar al Gran Dictat i abans de marxar has de saber què t'endús, perquè no te'n vas amb les mans buides. Atenció, perquè el Francesc s'endú cap a casa. Obriu el taló. Aquesta còpia xinesa del porquet del Gran Dictat. Pràcticament igual, eh? En fi, Francesc, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Francesc, que marxa cap a casa i jo em quedo aquí. Entra la Natàlia. Què dius, Natàlia? Contenta, no? I el Jordi, els dos finalistes del Gran Dictat d'avui. Som-hi! Vinga! Calma, calma, calma. Calma, perquè ara el que us he de dir és molt seriós. 55.435 euros. Això és el que s'endurà el concursant que escrigui correctament les 15 paraules del Gran Dictat d'avui. I avui això està entre aquest home i aquesta dona. Un home i una dona. El Jordi i la Natàlia. Qui dels dos s'ho endurà? Doncs podria ser el Jordi Castells, de Barcelona. Du dos programes amb nosaltres i no es va endur el pot per una paraula, l'última. Te'n recordes quina paraula era? Sí, me'n recordo. Ekhu, ekhu. Erhu. Erhu, erhu. Un instrument de corda xinès. De tota la vida. Doncs bé, el Jordi se les haurà de veure avui amb aquesta que veureu ara. La Natàlia, aquí la teniu. Natàlia Sau. Ai, Natàlia, què farem? Endur-nos el pot. Sí? Si ens l'enduem, prometem alguna cosa en especial? No m'agradaria prometre en fals, eh? En fals. Bé, de moment guanyem el pot i després ja veurem què fem.
Doncs Natàlia, Jordi, molta sort a tots dos, perquè aquí comença el gran dictat final. Gràcies. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és nocturnitat. Nocturnitat. Fem aquí. Natàlia, Natàlia, si m'escrius nocturnitat sense la T final, no ens endurem el pot. Bé, la següent, guardabarrera. Guardabarrera. La persona que era un pas a nivell té cura de posar les barreres al pas dels trens. Cada cop n'hi ha menys, perquè això va automatitzat, però la paraula perviu. Guardabarrera ben escrita. La tercera, imbatut. Imbatut. Mai vençut, sempre victoriós. És el cas del Jordi. Perquè de moment només ha passat per un gran dictat. El va guanyar. Veurem què faran aquest segon. Imbatut, ben escrita, 3 de 3. La quarta, podòleg. Podòleg. Especialista en la medicina que estudia les malalties dels peus. Podòleg. Accent obert a la segona O, una G final, correcta. I l'última, sintonitzador. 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 5 síl·labes. Ben escrites totes 5. Sintonitzador, per tant, us he de dir que enllestim el primer nivell i empateu a €75. Això vol dir, deduireu, que tots dos seguiu tenint 55.435 € a la butxaca. Però compte, perquè ara ho complicarem, això. Passarem al segon nivell, 4 paraules. 25 € cadascuna d'elles. Noquejar. Noquejar. En la boxa, deixar fora de combat. Noquejar al contrari. N-O-Q-U-E-J-A-R. Heu escrit tots dos. Doncs ben escrita. A veure aquesta. Àntrax. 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 Aquesta què? L'escriviu de maneres diferents. Per tant, això podria desempatar el marcador d'avui. Doncs només un de vosaltres la té ben escrita. Àntrax. Seguim. Pantis. Pantis. El parell de mitges que, unides per dalt en forma de calces, arriben fins a la cintura. Pantis. Avui en duc jo. No us els ensenyaré. Sota els pantalons. Pantis, ben escrita, P-A-N-T-I-S. Correcte. I l'última, trinxadissa. Trinxadissa. La reducció de nombre d'objectes a trossos menuts. Trinxadissa. I aquesta què? Trinxadissa. Doncs un de vosaltres, l'únic que tenia el pot, l'acaba de perdre per culpa de trinxadissa. Cap dels dos s'endurà el pot avui. Doncs fi del segon nivell. De 9 paraules dictades, 8 encerts tots dos. Per tant, hi ha un empat al marcador, ara a €150. Passarem al tercer nivell, 3 paraules. €75 per paraula ben escrita. Megalòpoli. Megalòpoli. Una ciutat de grans dimensions. És el resultat de la unió de diverses àrees metropolitanes. Megalòpoli. Aquesta tots dos l'escriviu igual. Amb accent obert a la primera O. Correcte. Braverol.
braverol, que vol dir nyanyo. Braverol. L'heu vist escrita mai o ho heu escrit per intuïció? Tots dos coincidiu. Escriure la primera B, la segona en B baixa. La primera vocal una A, la segona una E. Braverol. Deu estar ben escrita. B-R-A, B baixa E, R-O-L. Correcte. Doncs les dues primeres del tercer nivell ben escrites, veurem. L'última. És un arbret o arbust caducifoli, bastant emprat en medicina. Saúc. Saúc. Poseu una dièresi a la U. Una C final. Saúc. Doncs bon tercer nivell, perfecte, totes tres. Saúc, S-A-U amb dièresi C. Això vol dir que segueix l'empat. Ara, 375 euros. Mira que si no us endueu el pot per una paraula del segon nivell. Ai, Déu meu. Passarem al quart. Quart nivell, dues paraules. 150 euros per paraula ben escrita. La primera, hialoplasmàtic. Hialoplasmàtic. Relatiu o pertanyent a l'hialoplasma, substància fonamental del citoplasma. Hialoplasmàtic. Aquesta què? Llarga, llargueta. Amb un H inicial i un accent a l'última A. Ben escrita. Mira que si no us endueu el gran dictat per una de les fàcils... Tindrà guassa, eh? Sí. També... Un de vosaltres per culpa de l'àntrax i l'altre per la trinxadissa. Atenció, que ens en queda un al quart nivell. 150 euros més en joc per la paraula... Veedoria. Veedoria. Càrrec o ofici de la persona que té el seu càrrec, la inspecció i la vigilància d'una cosa. Veedoria. Ofici de la persona que té el seu càrrec, la vigilància d'una cosa. Veedoria. Aquesta què? Té el seu càrrec la inspecció i la vigilància d'una cosa. Això deu venir de veure. Si més no, comença amb B baixa. Adéu, Natàlia. Adéu, Òscar. Adéu. Comença amb B baixa i segueix una E. Però no hi va un H. Adéu, Jordi. Adéu. Hi van dues E seguides. Veedoria. De fet, la Natàlia la tenia ben escrita per aquesta B baixa inicial que li ha fet la guitza. I, de fet, el Jordi per un H. Cap dels dos s'endurà els 150 euros, per tant, segueix l'empat a 525 i atenció perquè ens en queda una. L'última, la del cinquè nivell. 300 euros si l'escriviu bé. Hem de desempatar-ho, això. Atenció, perquè la paraula és... mefenazina. Què? Mefenazina. És un relaxant de la musculatura esquelètica. Mefenazina. Mefenazina. Teniu clar el final de la paraula? L'inici... no el teniu tan clar. No tenim res clar. Ballen les A's i ballen les E's. Us dono una oportunitat per, ja que tenim el marcador empatat, no toqueu el final de la paraula, sinó aneu a tocar l'inici. La pots tornar a dir? Mefenazina. Mefenazina. Ho deixem? Sí, més val que sí.
Doncs Natàlia, Jordi, tots dos la teniu escrita de manera diferent, per tant, podria desempatar. Podria desempatar. Algú d'ells dos la deu haver escrit bé. 300 euros en joc. Ahà! Doncs desempata aquesta paraula. Només un la té ben escrita, s'endú 300 euros i s'endurà també el gran dictat d'avui. I qui s'endú el gran dictat d'avui... El nom de qui s'endú el gran dictat d'avui no us el diré jo, sinó el públic cantant, com ha cantat a l'inici del programa. El gran dictat d'avui se l'endú el... Jordi! Jordi! El Jordi! 825 euros pel Jordi! Casant un total de 1.525. Doncs bé, el Jordi tornarà al pròxim programa aquí, a TV3, el gran dictat. Adéu-siau, que vagi bé. Aquesta última.